Barcelona és un gran aparador, realment a nivell d'indústria està molt ben posicionada. La prova som nosaltres que estem, diguéssim, ens ho fem tot in-house, som capaços de trobar els recursos que necessitem a Barcelona mateix i crec que està en un bon moment, hi ha un ecosistema molt viu. A Filmin les innovacions tecnològiques les tractem de dues maneres, amb curiositat i amb prudència també. Curiositat perquè ens obliga i perquè ens agrada el que fem i llavors intentem estar molt atents a les novetats del mercat, al que fa la competència, a coses que podem aprofitar, però també et diria que sense avançar-nos excessivament i prudència. Intentem sempre que el que incorporem a la plataforma estigui ja validat i que aporti realment un valor als usuaris. Generalment el que intentem és tenir molt clares les nostres línies de negoci, el que podem fer internament que aporta valor, i allà on volem experimentar o on volem estar una mica més al dia, intentem agafar referències a startups que estiguin enfocades cap on volem anar, intentar veure del seu expertise, del que ells han aconseguit, per no haver de recórrer el camí una altra vegada. Un dels reptes probablement de totes les plataformes i de tots els que estem en aquest ecosistema és veure com ho podem aprofitar, ja sigui millorant el subtitulatge, millorant el doblatge, o en processos interns com els podem accelerar i com podem utilitzar aquestes tecnologies. Venim amb el privilegi que està a Barcelona a veure tendències, a veure si hi ha solucions que milloren les que estem utilitzant i una miqueta també ens ajuda a fer networking amb altres empreses, ja siguin internacionals o també de Barcelona en aquest cas, on podem trobar formes de col·laborar.